El Formentera l'any l'acomiaden amb el que sembla serà l'inici d'un serial. El protagonista, un dels homes més importants de l'equip, Fernando Liñán. ¿Te vas o qué? ¿Qué? ¿Te vas o qué? Voy para... de vacaciones. No, vengo mañana. El migcampista granadí, ja ho veus, ha respost amb humor a la pregunta sobre el seu futur. El cert és que Liñán ha demanat la baixa al club per poder partir a l'illa veïna, a l'Eivissa de tercera divisió. El club d'Amadeu Salvo ha fet una oferta econòmica molt temptadora a Liñán. La del club eivissenc, però, no és l'única proposta que té el jugador sobre la taula. Liñán també s'ha interessat per ell un club de segona B i un altre de l'estranger. El jugador no va entrenar ahir i avui ho ha fet al marge del grup. Tito García San Juan podria quedar sense una de les seves peces clau. El cas Liñán ha enterbolit l'ambient al darrer entrenament de l'any en què el Formentera ha continuat preparant una setmana que serà ben intensa i exigent. Hi ha un derbi, Pitiús, contra la Penya, a l'horitzó, però abans el plat fort serà la Copa. Dimecres visita Sant Francesc l'Alavés a l'anada dels vuitens de final, un rival que després del sorteig semblava factible de superar. La situació, però, ha canviat molt amb el nou entrenador dels vitorians. El Alavés llega una racha muy positiva desde la llegada de Abelardo y eso no va a hacer más que mejoren los resultados, porque en Copa del Rey es un momento para demostrar para los que menos están jugando, incluso de seguir esa dinámica para los que están jugando, y para nosotros es un premio. Yo creo que va a ser un partido bonito y, como te digo, el Alavés es un rival complicado y no deja de ser en primera división.